bateu el mar. Vinc que tot està dins d'una línia, doncs hi ha un pot de pintura, un pot de ceràmica, ceràmica escultòrica, com a metgerra. Llavors és com un mescladís de coses, no? Amb tempesta permanent ja ho veus i trontollen les estrelles, tenen por. Ma mare té un taller de ceràmica i jo m'he criat dins el taller. Llavors, bueno, la meva experiència en ceràmica ha estat quasi vital, més que d'aprenentatge. Algú a l'altre costat del món. Dins una petita cosa com puguis un forat, elaborar una història. Llavors, per això tot estem en forat i és com a veure en el tema dels forats fins on pots arribar. Com a matèria per pintar és tot fang, o fangs i pigments ceràmics. Somriure petit, s'encén la màgia i crema el desig, s'estén el somni a l'infinit, batega. Per jo és una feina com un poc no d'introspecció, però sí que és fer feina i a la vegada en el moment, un poc segons el que, com va sortint, no? Com una cosa molt més lliure o com molt més oberta, que és on realment me sent còmode en el final. Pensàvem que podia ser que algú a l'altre costat del món les estigués mirant també com un mirall al seu reflex.